l'Atlètic que s'imposa per 4-3 al Club Egara després de l'empat a 1 al 70 minuts de calendaris. L'Atlètic Terrasses, el campió de Catalunya. Ovació ve de lluny perquè a continuació hi haurà l'entrega de les copes. Un fort aplaudiment per tots els jugadors del Club Egara. I seguim amb l'entrega de la Copa als Campions. Un fort aplaudiment per tots els jugadors de l'Atlètic.